Pacients i professionals de l'Hospital Universitari de la Ribera han format aquest gran llaç amb motiu del Dia Mundial contra el Càncer, que es commemora el 4 de febrer. Un llaç que simbolitza la unitat, perquè aquesta és clau per avançar contra la malaltia. Sí, claro, para nosotros es un día muy importante, estamos celebrando el Día Mundial del Cáncer y es especialmente importante por ver el grado de colaboración que tienen las diferentes entidades que representan a los pacientes, ¿no? Juntas locales contra el cáncer, otras asociaciones también, profesionales que se han unido también a esta celebración y para nosotros, insisto, creo que es un día de celebración porque las buenas noticias es que cada vez somos capaces de afrontar esta enfermedad con mayores grados de éxito, ¿no? En un dia com aquest, els representants de les associacions contra el càncer, així com els professionals, han destapat una caixa de desitjos perquè aquests es facin realitat. Jo un desig, la investigació. Prevenció. Vida. Esperança, molta esperança. Esperança, perquè tot i que les xifres situen en un 60% la curació de la malaltia, els experts valoren positivament com els índexs han anat millorant i, sobretot, com milloraran en els pròxims anys. Estem al 60%, però en els 5-10 anys següents la pujada serà espectacular gràcies a la investigació i als nous tractaments, sobretot en la immunoteràpia. Portem anys dient-ho i està arribant, està arribant. I, per tant, per a les presidentes de les associacions contra el càncer de la Ribera, aquest ha de ser el missatge que ha d'arribar a la societat. L'objectiu d'aquest dia és difundir entre tota la població a nivell mundial el missatge de prevenció i detecció de la malaltia precoçment, perquè així d'aquesta manera salvarem moltes vides. La vida és el don més preciat que tenim i crec que tots devem de treballar perquè això sigui així. El dia d'avui que no ens diguin aquests casos que han eixit més aquest any perquè ens afecta. I nosaltres el que volem és treballar, ja t'he dit, per la paraula que t'ha dit d'investigació. I totes les presidentes ens volquem per atraure aquests diners perquè puguem ajudar a l'investigador a que traga son net. Un acte simbòlic carregat de positivisme i on no han faltat els somriures.